Això és un tataki de tonyina amb un gelat de magrana i magrana natural, una maonesa de mostassa i mirin i una salsa quallada de soja i pera. Bueno, la cuina d'autor és anar a un restaurant i intentar que el client tasti i provi coses que no ho faries a la teva vida o a la teva cuina de casa o a la teva manera habitual, creant noves receptes, nous plats i noves sensacions perquè vegis que hi ha alguna més que el que cadascú ens fem a casa cada dia i sortir una miqueta de l'habitual. Sorprendre una miqueta el client i treballar en productes de temporada i en el meu cas també de sostenibilitat i de quilòmetre zero, a la mida del possible, òbviament. Bueno, hem vist que gestiones tu també el teu restaurant, no? Des de la cuina fins a, tot, servir les taules, netejar... Correcte. Com gestiones el dia a dia amb això? Bueno, molt estrès i molta pressió i molta atenció a cada detall i a cada moment, o sigui, no és res més que això, és una decisió que vaig prendre fa uns quants anys ja, fa gairebé 10 anys. Sí? El meu restaurant el vaig obrir fa 14 i els primers 3-4 anys tenia personal treballant amb mi i un dia vaig decidir prendre aquest camí i aquesta manera d'entendre el meu restaurant i no hi ha secrets, és molt treball, moltes hores i molta concentració a cada cosa que fas. I què creus que és millor? Una decisió que has pres cap a millor? Bueno, és diferent, no? Això no, jo sempre dic el mateix, molta gent m'ho pregunta i molta gent em diu t'envejo i tal, i no és ni que m'envegi ni res, o sigui, cadascú pren la seva decisió i la manera de sobreviure en el seu petit negoci. Vull dir, aquest és el secret, cadascú pren unes decisions i mira en una balança, poses una balança i pros, contres i la que et compensi més. A mi em va compensar més aquesta o em compensa més aquesta, però no és ni millor ni pitjor. Té coses bones i coses dolentes com a totes les situacions o com a tots els prismes o les maneres que tinguis tu de portar un petit negoci, que al final és el que fem. Sobreviure i intentar estar cada dia traient una miqueta al cap, que és el més important. Sí, és que res més. Però no és millor ni pitjor, no és que sigui perfecte. Perquè, clar, jo em pregunto, com gestiones si tens una urgència i estàs tu al restaurant, com la gestiones? Perquè, clar, deu ser difícil tenir que servir, no sé què, i potser truquen perquè hi ha una urgència, tens que anar al lavabo, qualsevol cosa, com ho fas? Bueno, hi ha coses que quan tu estàs en el servei o sigui, passen a una segona fase, un segon pis que ni t'ho planteges, i si hi ha urgències, no sé quines urgències et refereixes, però si és trucar al telèfon, doncs l'agafes, dius un moment, o intentes agafar-lo entre taula i taula, sí, al final et surts i no hi ha un ABC per dir com tens que fer-ho, o sigui, quan tens un problema o quan tens una situació, l'afrontes i surts, i ja està. Clar, si tens que anar al lavabo, com ho fas, no? Si estàs sol allà i... T'aguantes, no? Però vull dir, quan estàs... Al final t'aprens, no? Quan estàs en un restaurant gran o un restaurant important i estàs enmig d'algun servei, d'algun problema, tampoc ho fas, no pots dir, espera un moment tots que jo tinc que anar al lavabo. Que tinc que anar al lavabo. No ho fas, això, no, que tinc que agafar tinc que respondre un WhatsApp, això no ho fas. Ni això tampoc. O sigui, quan estàs al moment del servei ja t'ho planifiques tot abans. És com que et concentres, no? Suposo Sí, és com entrar en un altre món i estàs allà i el més important és servir, que la gent quedi contenta, intentar arribar a tot amb la màxima qualitat. Això és el més important. El de més desapareix una mica tot. Sabem que els teus pares tenien un restaurant a Nou Barris, al Casa Julio. Carrer Garrofers. Al carrer Garrofers. I com la teva passió culinària ja ve d'aquells temps? Sí, jo quan ja era molt petit, els meus pares sempre havien tingut gairebé gran part de la meva família tenien restaurants o teníem negocis de la restauració, llavors jo quan ja era petit ja vaig començar a voltar per allà quan ets molt petitet per fer la gràcia algun dia o alguna nit o algun servei i tal, i jo ja des de ben petit ja tenia molt clar que això era el que m'agradava, o sigui, molt clar. Ho tenies claríssim, llavors. Molt clar, que nosaltres diem que és com un veneno que et pica i si et pica, llavors ja no te'l pots treure i ja comences això. El gusanillo, no? Sí, el gusanillo.
Sí, però vull dir, a mi el que em cridava molt l'atenció és aquest tipus de restauració, no? Aquesta tensió de treballar en producte de temporada, de que la gent vingui ara al meu restaurant i què has creat, què has fet, què has inventat o què has posat, a vegades amb millor acollida, altres vegades perquè perfectes no som ningú, però vull dir, al final és això, que la gent vingui és a veure el que ha fet el Vidal al seu restaurant, i això és molt maco perquè és el que es feia amb aquests restaurants que la gent venia a provar les noves creacions que es feien a cada temporada i a cada menú. Al final és l'exigència i el control de que cada servei tinguis 0 persones o tinguis ple, tu tens que estar preparat i tens un rigor. Vull dir, no pots badar per dir, bueno, avui no ve ningú, deixaré fer, no. O sigui, tu cada dia o cada servei tens que estar com si ho tinguessis ple. I aquesta constància serveix molt per després que no t'enxampin o que no cometis tants errors. Òbviament sempre hi ha errors, sempre hi ha coses que pots estar millor, pots estar pitjor, però al final aquesta constància del nivell d'estar atent, del nivell de sempre estar preparat, encara que no hi hagi gent, encara que no tinguis ningú, tu saps que a la 1:30 i a les 8:30 tens que estar preparat com si vinguessin, perquè si no, com vingui només una taula i no estiguis... Home, ja. O sigui, vull dir, és com un caos. Llavors entres com en un caos absolut, perquè sembla fàcil, però és un caos absolut. Llavors, això és molt important. I què és el que t'agrada més fer quan estàs a la cuina? O què és el primer que fas quan estàs a la cuina? El primer que faig és mirar que les neveres estiguin enceses. Ostres! Això és el primer. Que t'ha passat alguna vegada, que no? m'ha passat alguna vegada, sí. La setmana passada em va passar, sí, a la nit, estava acabant de recollir abans del dia següent que tenia molta feina i milagrosament em vaig quedar i se'n van una nevera, feia contacte i si no hagués estat allà s'hagués espatllat tot. Llavors això és el primer i després, això, depèn del dia, depèn de la producció que tingui que fer, però el primer és això, mirar les neveres que estiguin... Cook it, bake sweet sugar marmalade. Cook it, bake sweet sugar marmalade. Cook it, bake sweet sugar. Això és un parfait de fruita de la passió amb una escuma de pomelo natural, un gelat de yuzu, granissat de fonoll i un caviar de Riesling. Quin és el teu enfoc a l'hora de preparar el menú degustació? Bueno, el meu cap mai para. Sempre estic pensant i sempre del lloc o de la cosa a vegades més inhòspita surt una petita idea, la apuntes i després la desenvolupes. A vegades arriba a ser un plat i a vegades arriba a ser una idea, un concepte que es queda allà i que ja veurem en un futur. Però sobretot en productes de temporada. Moltes vegades és, no sé, ara és la magrana, no? Que estem a l'hivern o tal, la magrana, doncs faig un plat... Bueno, ja estem a la primavera, eh? Ai, és veritat. És veritat que hem canviat a la primavera. Ja hem canviat fa uns dies. És veritat. Sí. Però bueno, és això, és... temporada. Bueno, el producte de temporada, o potser el peixatet em diu, ara mira, està millor el llobarro, està millor el rap, no sé. Vull dir, i a partir d'aquí ja comences a evolucionar un plat, li comences a mirar ingredients, textures, fas proves i a vegades és molt ràpid i acabes el plat i és ràpid i a vegades costa molts intents i moltes investigacions en aquest sentit per acabar-ho d'arrodonir. I mai està arrodonit perquè el poses, el fiques i al cap d'un mes pot evolucionar alguna cosa perquè després pots veure que potser això va d'una manera, això d'una altra i això em va passar. O sigui que són com molt dinàmics els teus plats. Són molt vius, com tots, vull dir, sempre. Gairebé quan estàs en aquest tipus de restauració que intentes sorprendre una mica i fer coses diferents perquè la gent també li agradi, perquè al final si poso un bistec amb patates, amb tot el carinyo no vindran al meu restaurant. Això hi ha altre tipus de negocis que són meravellosos i que ho fan, però vull dir, sempre evoluciona i sempre és viu. El plat sempre és viu perquè potser el fas d'una manera i després depèn de tota la composició del menú, veus que hi ha alguna cosa que pots canviar, que pots fer-ho més lleuger, més fresc, més cítric, o amb més força, o amb més greix. Això
Això mai és... Mai s'atura, no? Fas el plat i ja està, i el deixes així per sempre, no? És com una cosa viva que pot evolucionar. Molt bé, i ja acabem amb l'última pregunta. Vinga. De tots els plats del món, dels que has provat del món, amb quin et quedaries? Doncs mira, en quedarien dos. Vale. En quedarien dos. Si hagués de dir-te un, seria el de la meva àvia, saps? Bueno, la paella de la però meva m'has àvia, dit a restaurants, no m'has dit a... No, vull que em diguis quin plat. No, mira, jo en concepte de restaurants, això, perquè després, clar, cadascú, l'àvia de cadascú i la mare de cadascú són les que millor et cuinen i són les que millor t'ho fan. Sí. Jo, de plats on he treballat, hi ha dos que em meravellen i que em semblen la perfecció absoluta. Un és el Lasarte, de Martín Berasategui, que és un aperitiu que era un plat abans, que és una terrina de foie gras que fa amb poma i anguila. Sí. Aquest plat em sembla la perfecció. Té cítric, té peix, té salat, té el foie gras que és cremositat, o sigui, em sembla la perfecció. I després al celler Can Roca també fèiem un que era o sigui, un plat d'aquests que et fa... Nosaltres diem a vegades que t'explota la cabeza, Vale. que és com una contesa que es feia un amús d'espàrrecs blancs amb tòfona, llavors es feien com capes, després era com gelat, es tallava i semblava una contesa, però era això. Aquests dos els recordo molt, i mira que ja fa anys que he treballat en els dos, i fa molts anys ja, però són dos plats que dius... Això és el que et dic, no? Veus a casa, són espàrrecs, tòfona, foie gras, anguila, però són d'una altra manera que les menges i dius, hòstia, aquí hi ha hagut curro, hi ha hagut una manera de fer alguna cosa creatiu, alguna cosa diferent, que tu a casa és impossible que ho facis, perquè no ho faries. No, barrejar depèn quins aliments, no? I les tècniques, i com es fa, i preparar-les, i la producció i tal, i dius, hòstia, doncs mira, aquests dos plats són dos plats que dius, uau, quan els proves per primera vegada o quan els fas, que jo els he fet els dos, dius, hòstia, bravo. Per això són dos dels millors xefs i tots els millors restaurants del món, per coses com aquestes. Que ja et dones, llavors comences a donar compte de que no és casualitat que estiguin allà i no és casualitat que portin tants anys sent a la cresta de la ola. Bueno, i tant per la menjar, ens ha entrat una miqueta de gana i em sembla que ens anirem despedint una miqueta. Bueno. Doncs moltes gràcies per l'entrevista. Gràcies a vosaltres, un plaer. Home, i tant. I que segui cuinant molts anys. Moltes gràcies, això espero. Gràcies. Un plaer.